Una vegada que coneixem la distància de la Terra a la Lluna, és possible calcular la massa de la Terra, encara que no sapiguem la Lluna. En aquest esquema d'aquí, suposem que això és la Terra, ho apuntarem, i això és la Lluna. Clar, si la Lluna no s'escapa de la Terra és perquè està subjecta per una força. Aquesta força la coneixem tots. És la força gravitatòria no ha d'excedir en Newton, que ve a dir que F sub G és igual a la massa de la Terra per la massa de la Lluna dividit per la distància de la Terra a la Lluna al quadrat. Aquesta distància, en aquest cas, és de la Terra a la Lluna, però és la distància entre dos cossos que experimenten atracció gravitatori. Aquesta força, naturalment, estira la Lluna en el sentit de caure damunt la Terra, però el cas és que no hi cau. I si no hi cau, doncs perquè d'alguna manera aquesta força gravitatòria ve contrapesada per una altra força, la força centrípeta, que equilibra la Lluna en el seu recorregut circular entorn de la Terra i ni cau ni s'escapa. Per sort, també coneixem l'expressió d'aquesta força centrípeta, que serà la massa de la Lluna, en aquest cas, per la seva velocitat circular, lineal, perdó, al quadrat dividit per la distància Terra-Lluna. Esclar, la Lluna, han dit, ja ni cau, no és que ho hagin dit, és que és així, ni cau ni s'escapa. Aleshores, això deu ser perquè la força gravitatòria és igual a la força centrípeta. Per tant, G per M petita, dividit per R quadrat, ha de ser igual a M petita per la velocitat. Aquesta velocitat no és molt llatina, per la velocitat quadrat dividit per la distància. Podem eliminar, simplificar un poc aquesta equació, i també la massa de la Lluna. Em sorprendre un poc com feia notar Walter Lewin, aquí primer vaig veure fer aquestes consideracions, que la massa de la Lluna no intervengui en el valor final, però és lògic. La massa de la Terra no depèn de la massa de la Lluna. Llavors, si plantegem equacions correctes, també ha de ser correcte que en algun moment de les deduccions la massa de la Lluna descomparegui, perquè la massa de la Lluna de cap manera ha de determinar la massa de la Terra. Serà la que sigui, la massa de la Terra, però no vendrà condicionada per la massa de la Lluna. Bé, nosaltres la velocitat de la Lluna en aquesta òrbita circular entorn de la Terra la sabem. És la distància total que recorre dividit pel temps. La distància que recorre, com que és una òrbita circular, estan pensant, valdrà 2 pi r, essent r la distància de la Terra a la Lluna, i el temps que se tornen a fer tota la volta li direm t com a període, és a dir, 4 pi quadrat r quadrat dividit per t quadrat. Si ara arreglem un poc aquesta equació que tenim, podrem aclarir la massa de la Terra com a 4 pi quadrat dividit entre G al quadrat, sense quadrat, m'he emocionat un poc massa, 4 pi quadrat dividit entre G i multiplicat per R a la tercera potència dividit entre el període al quadrat. Això són constants que tots coneixem. El radi Terra-Lluna el coneixem, el valor que agafarem en aquest cas serà 385.000 quilòmetres, en haver entès que quilòmetre no és unitat del sistema internacional, per tant, això ho hem d'expressar en metres quan fem els càlculs. I en segon lloc, el període, el valor tret de la Viquipèdia és 27,321 dies. Naturalment, a l'hora de fer els càlculs, aquest període s'haurà passat segons. Si se tenen en compte aquests valors, obtindrem per la massa de la Terra un valor de 6,059 per 10 elevat a 24 quilos. El valor admès avui dia i recollit també a la Viquipèdia com a font d'informació és aquest, 5,9736, que és un valor francament aproximat, que han calculat a partir d'unes hipòtesis molt senzilletes. S'ha de dir
que hi ha algunes coses a dir sobre aquestes hipòtesis nostres. La primera, l'òrbita de la Lluna entorn de la Terra no és circular, sinó que és el·líptica, això sí, molt semblant a un cercle, però és el·líptica, i el tractament rigorós s'escapa a la possibilitat d'aquesta presentació, però s'ha de tenir en compte que la velocitat en aquest cas, en aquestes parts més afuades, és més alta que en aquestes altres parts. I en segon lloc, el sistema Terra-Lluna no és tal que la Lluna giri entorn de la Terra, sinó que la Terra i la Lluna giren entorn del centre de masses comú, que ve estar a uns 1.600 quilòmetres endinsat dins la Terra. Aleshores, quan tot això es té en compte, el valor és lleugerament diferent, com indica la Viquipèdia i els càlculs més recents. Res més. Gràcies per escoltar.